En la sessió de la Comissió Executiva de CaixaBank, la representant de Comissions Obreres ha instat la direcció a que es doni un major suport a la xarxa en el tema de les participacions preferents. Es demana més plantilla per reforçar els punts calents, més seguretat pels empleats i empleades amb vigilància allà on calgui i una major celeritat i flexibilitat en donar solucions per evitar l'enquistament de les situacions conflictives. Quan l'agost passat van advertir de la dimensió que podia assolir el problema, la direcció ens va titllar d'alarmistes. Ara tenim l'opinió pública en contra, i qui ho pateix en primera línia són les persones que donen la cara a les oficines. Aquests dies en què les oficines estan contactant amb els clients que tenen participacions preferents per oferir-los el seu possible canvi, seria convenient també posar fre a les campanyes. No oblidem que està en joc la credibilitat de la Caixa. Coneix la direcció les amenaces que s'estan patint a les oficines? Sap la direcció que a moltes oficines se surt amb por per si trobem a un client disgustat? Sap també la direcció que alguns clients han arribat a escopir-nos i llançar-nos qualsevol cosa que troben a l'abast? La realitat és que es produeixen més amenaces de les que es posen en coneixement de l'entitat i per això la direcció pot minimitzar el problema, perquè si no es denuncien, no existeixen. Recordeu que davant de qualsevol indici d'agressió o amenaça s'ha de seguir el protocol de tractaments i agressions. Truca al teu delegat o delegada de la zona si tens dubtes. I si en tot plegat no n'hi havia prou, alguns territoris ens proposen fer un triple salt mortal, convocant cursos de formació obligatòria per la tarda. El Tribunal Suprem ho deixa ben clar. Tota la formació de caràcter preceptiu s'ha de fer sempre que sigui possible dins de la jornada laboral, o si no ho és, es farà en un altre horari amb la conseqüent compensació de les hores invertides. Fa unes setmanes vam enviar a totes les persones afiliades una edició exclusiva sobre aquelles actuacions que poden ser causa de l'obertura d'un expedient disciplinari i d'una posterior sanció. Perquè en moments com ara no s'hi val ser creatius amb els clients. Cal aplicar la norma perquè t'hi jugues al teu lloc de treball. Si necessites assessorament, contacta amb Comissions Obreres, el teu sindicat.